comença el curs escolar una setmana abans del que era habitual i sense cap restricció per la pandèmia. Són els punts destacats d'un curs que ha salvat de moment les vagues de docents que hi havia convocades ja per aquesta setmana. Avui dia de retrobaments i d'alguna que altra novetat per als 119.000 alumnes del Camp de Tarragona. Començar l'escola, tornar a veure els meus amics i jugar amb ells a l'hora del pati i divertir-me. Ho repeteixi i puguem anar tot el de 6è ja a l'institut. Dia més que esperat pels alumnes, mestres, professors i mares i pares de l'escola La Rabassada de Tarragona que han estrenat edifici després de fer classes sempre en aules prefabricades. Avui, l'emoció era màxima. Era molt esperat, ja sabeu que fa molts anys que s'esperava aquesta nova escola. Ah, la primera impressió molt bona, no sé, molt d'espai, molta llum, sembla, no? Classes molt grans. Detinguda una tercera persona relacionada amb els fets delictius a Valls, l'home que va ser detingut dijous en un operatiu policial l'ha ingressat a presó. Era qui va cremar el cotxe de la policia local i qui va fugir amb el cotxe pel mig del passeig de l'estació. L'Ajuntament de Montblanc haurà de tornar a penjar la bandera espanyola a la façana. No la tenia des del 1999. Una sentència judicial obliga l'alcalde a fer-ho. Andreu diu que ho acatarà en part. I en esports, el CBT s'emporta la victòria en el primer derbi de la temporada de bàsquet al territori. Els de Berni Álvarez van desfer-se per 6 punts del nou Valls de Víctor Neila en la Lliga Catalana EVA. Tots dos equips, però, estan lluny del seu millor moment físic. Són els titulars d'aquest dilluns. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. La tornada s'ha avançat una setmana més del que era habitual. Aquest avançament podríem dir que és la gran diferència respecte a altres cursos. Aquest i que sembla que no queda ni rastre de la pandèmia. On ha estat molt diferent la tornada ha estat avui a l'escola La Rabassada de Tarragona. Després d'estar tota la vida en aules prefabricades, avui han estrenat edifici. Retrobades, emocions i abraçades minuts abans de començar un nou curs escolar molt especial a l'escola La Rabassada, que suposa acabar amb més d'una dècada de reivindicació i provisionalitat. Entre les famílies, alegria i esperança que les noves instal·lacions suposin un pas endavant en l'escolarització dels alumnes, sobretot per deixar enrere una etapa d'interinitat que s'ha allargat massa en el temps. Era molt esperat, ja sabeu que fa molts anys que s'esperava aquesta nova escola i bueno, pel cos de mestres, bueno, la meva dona és mestra, estan molt il·lusionades i els nens també amb ganes de començar. Unes noves instal·lacions també suposen una nova possibilitat o noves possibilitats per dur a terme una tasca important de pedagogia, no? d'educació i per això no només les instal·lacions sinó també el professorat és important. I tot en conjunt és el que pot facilitar que tot això pugui sortir endavant. I a les 9 en punt del matí, obertura de portes per als 450 alumnes d'infantil i primària que seran els encarregats d'estrenar les noves instal·lacions. Entre aquests, sobretot, ganes de descobrir un nou espai que guanya en metres quadrats d'instal·lacions respecte al que havien viscut fins ara, però segons remarquen, amb un pati més petit. Estic superemocionada perquè és supergran. Jo tinc moltes ganes perquè és més gran, però el pati és més petit. Molt. Jo crec que em perdré i tot, perquè és molt gran. I jo crec que el menjar estarà molt bo. Aquest dilluns, l'escola La Rabassada ha obert per fi les seves portes després de més d'una dècada de reivindicació. I això es notava en els pares i mares dels alumnes que avui, excepcionalment, han pogut acompanyar els seus fills fins gairebé a la porta de la classe per poder veure de primera mà aquestes noves instal·lacions. I és que en un primer dia tan especial com aquest, tothom volia poder veure de primera mà un nou espai que, tot i això, viurà la seva inauguració oficial el pròxim dia 13. La primera impressió molt bona, no sé, molt d'espai, molta llum, sembla, no? Classes molt grans.
bueno, molt de canvi. El que el pati, jo crec que aquell pati era molt xulo. És un col·le que, bueno, no sé, jo, a mi em sembla fantàstic. Vull dir, ara vinc de veure el gimnàs, un gimnàs enorme, tot, bueno, no sé. Tampoc he vist massa, però dona molt bona sensació, sí. Un primer dia també marcat per coses encara per acabar i tasques de darrera hora. Des de la direcció del centre aposten per a que aquestes es facin de manera col·lectiva entre tota la comunitat educativa. Que ho estem ubicant és que hem cregut oportú de fer-ho amb la Canalles. Van ser els mateixos nens i nenes que van fer les caixes i ara amb alguns grups seran ells que ho obriran i així ho faran ells mateixos. Sí que ens falten algunes cosetes, però tant el departament com l'Ajuntament ho sap i confiem que en breu ho tindrem. Una nova etapa en què el centre es converteix en institut-escola. A l'espera de poder comptejar amb el projecte de l'edifici que haurà d'acollir les aules de secundari i batxillerat, els alumnes de primer d'ESO començaran les classes dimecres als mòduls que han deixat lliures els alumnes d'infantil i primària. Després de dos cursos marcats per la Covid, tan sols cal contemplar l'entrada dels infants a les escoles per comprovar que ara ja tot torna a ser una mica més fàcil per als gairebé 119.000 alumnes matriculats aquest curs en escoles i instituts del Camp de Tarragona. Hi ha menys alumnes d'infantil i primària, un nombre similar a secundària, i creix els estudis de batxillerat i formació professional. Per fer una crònica de la jornada, hem passat per diferents centres educatius del territori. Un final a l'accés esglaonat a les aules. L'ordre sempre és necessari, però desapareixen els semàfors pandèmics que filtraven per horari l'entrada dels alumnes. La situació ha sigut tan natural que descol·loca, perquè feia temps que malvivíem en l'excepcionalitat. Petons i abraçades també dels docents que van arrencar el curs dies abans i que avui afronten l'entrada dels nens i nenes a l'escola Miramar de Vilaseca. Jo crec que tots en teníem ganes, els mestres d'un cantó, però ells també, no? El fet de poder ja sí sortir full time, no? Fer tot el que són les diferents... anar a prop, anar més lluny... Sí, la normalitat. És el primer dia, nosaltres ja estem acostumats i ja tenim ganes de vindre aquí a deixar-los un ratet i estar tranquils. Obert des del 2008, el Miramar compta amb dues línies i 452 alumnes. La davallada de la natalitat redueix la ràtio i possibilita un treball més personalitzat a P3, que arrencarà la campanya entre avui i dijous. Poca llàgrima, que hem censurat de gust, i molts somriures per la retrobada amb els amics i amigues. Sí, van contents cap al col·le i rememoren com va anar l'estiu. He ido a la piscina, a la playa, he ido de vacaciones a Cantabria y a Burgos, después me fui a Benasque. He anat a Granada, després al càmping i m'ho he passat molt bé. Veig els meus amics i m'agrada jugar amb els meus amics. Us podem parlar de novetats de qualsevol curs escolar a qualsevol escola del territori. És interessant, és important també el nombre d'alumnes, nens, nenes en cadascuna de les aules, però la portada, el titular i el més important i a la vegada positiu possible avui és que ens movem per aquests passadissos i per aquestes aules amb absoluta normalitat. És important que ho fem nosaltres encara més. Ells i elles, després de tant de temps. Des del centre perfilen nous projectes per acostar les famílies i reforçar el procés d'aprenentatge compartit, ara que el context sanitari ja ho permet. Corredisses, retrobades amb els amics, nervis... S'han obert les portes i l'escola Les Muralles de Montblanc ha tornat a bullir d'activitat. Després de l'estiu, els alumnes tornen a les aules en un curs que ha començat abans i que ha deixat enrere les restriccions per a la pandèmia. Això farà que, per exemple, els patis deixin de ser espais restringits als grups bombolla i que torni a ser un gran pati on tots els alumnes hi puguin jugar. Mira, el més nou és el que hem comentat aquí darrere amb la Canalla quan hem fet l'acte de presentació, que tothom ha fet, oh, que bé, que és el de tornar a la normalitat a l'hora dels patis. A les restriccions d'aquests dos anys, amb patis molt continguts, amb patis seqüenciats, molt establerts, que cada setmana només podien estar en un lloc concret. Doncs ara tornem a la normalitat d'abans de la pandèmia, que és de compartir el pati, d'interactuar amb l'alumnat, que tothom pugui anar al sector que vulgui i de jugar, que és la vida, vaja, és una part important també de l'educació. I nosaltres entrem a l'aula dels alumnes de sisè que faran el seu darrer curs a l'escola Les Muralles. Primer dia de situar-se. A alguns l'estiu se'ls ha fet llarg, d'altres voldrien un estiu etern, però tots, i en això coincideixen, tenien ganes de retrobar-se amb els seus companys i esperen que passin tots junts al curs per començar l'any vinent una nova etapa educativa. Que s'acabi totes les restriccions de la pandèmia i que ningú repeteixi i puguem anar tots els de sisè ja a l'institut.
començar l'escola, tornar a veure els meus amics i jugar amb ells a l'hora del pati i divertir-me. Un primer dia de classe, de presentació, que ha servit, com dèiem, per presentar al professorat i recordar alguns aspectes d'aquest nou curs. Per exemple, la lliçó de com funcionaran els patis la tenen ja ben apresa. Els altres anys ens separaven tots els patis i aquest any ja podem tornar a córrer com si ja no hagués Covid. A Montblanc arrenquen avui el curs, però serà només per 3 dies. Dijous i divendres és festa major i l'escola tornarà a tancar per festa local. La normalitat completa arrencarà el 12 de setembre. Tercer detingut pels fets delictius que s'han succeït a Valls les darreres setmanes. És qui va cremar el cotxe de la policia local juntament amb un dels dos detinguts en l'operació de dijous al vespre i que ha ingressat a presó. I atenció al seu currículum, perquè se l'havia detingut ja una trentena de vegades abans. L'home més buscat de tots era aquest. Se'l va detenir dijous i diumenge va entrar a la presó. El seu historial delictiu hi ha fins a 30 detencions i ara tenia pendents 4 ordres més. Va ser qui conduïa el cotxe pel mig del passeig de l'estació per fugir dels Mossos d'Esquadra, posant en perill els vianants i sense disposar de carnet de conduir. També és un dels dos autors de la crema del cotxe de la policia local, juntament amb un altre jove de 18 anys, que ha estat detingut aquest dilluns. Però l'historial no acaba aquí. Se li imputen 15 robatoris de vehicles, 3 en bars i 2 més en bencineres. Actuaven sempre igual, robaven un cotxe per utilitzar-lo per robar i quan havien comès el delicte, el cremaven per no deixar rastre. El dispositiu policial que va permetre detenir-lo dijous al vespre va començar a les Borges Blanques, on va robar un vehicle i el va abandonar a l'Espluga de Francolí. Aquí va sostreure un altre cotxe per anar robant una bencinera de Valls on va amenaçar un treballador i un client amb un ganivet de grans dimensions. Quan els Mossos el van localitzar a Valls, van establir el dispositiu per poder-lo detenir. Aquell mateix dia es va detenir un altre home que va quedar en llibertat amb càrrecs l'endemà. El detingut aquest dilluns, més enllà de participar en la crema del vehicle de la policia de Valls, també és el presumpte autor d'un robatori de vehicle i té 2 requeriments per robatoris amb força a les Borges Blanques. Una sentència judicial obligarà l'Ajuntament de Montblanc a tornar a posar la bandera espanyola a la façana. No la té des que l'actual alcalde va entrar al càrrec l'any 1999. Andreu ja ha dit que farà cas al jutge per evitar inhabilitacions, però que cal veure la lletra petita. L'Ajuntament de Montblanc haurà de penjar la bandera espanyola al consistori, així ho diu una sentència del jutge de primera instància del Tribunal 1 de Tarragona arran la denúncia del grup Impulso Ciudadano. L'alcalde assegura que acataran la sentència per evitar ser inhabilitat. Ara bé, asseguren que no la posaran al balcó, sinó que, com diu la llei, ho faran en un lloc visible, en aquest cas, al punt més alt de l'Ajuntament. Ja dic que no ho posarem al balcó de l'Ajuntament, com diu el jutge, perquè no és... s'extralimita aquest senyor jutge del número 1 de Tarragona perquè la llei diu que ha de ser en un lloc visible i prioritari. No especifica que hagi de ser el balcó de l'Ajuntament. I farem com han fet, doncs, com tenen l'Ajuntament de Reus, com té l'Ajuntament de Tarragona, com té el Palau de la Generalitat, que estan en el lloc més alt de l'Ajuntament. L'equip de govern ja treballa per complir la sentència que ordena posar la bandera de manera immediata i ja han demanat el material, però destaquen que ja serà després de la festa major. Andreu també s'ha mostrat crític amb el govern espanyol. Ja hem arribat en aquest punt que en diuen que de manera immediata posi la bandera espanyola, que si no m'inhabilitaran. Això ho diu en un moment en què en aquest país diu que governa el partit més progressista i federalista de la història. Però bueno, també a Sevilla diuen que els tenen que apoyar amb les mesures energètiques del PP perquè ells els van apoyar amb tot el 155 i els van donar suport. L'Ajuntament de Montblanc no lluïa la bandera espanyola des de l'any 1999. De fet, va ser precisament quan llavors Josep Andreu va ser nomenat alcalde que la va treure del balcó. El concert de cloenda de la commemoració dels 700 anys de l'arribada del Braç de Santa Tecla oferirà un segon passi. Serà el mateix dia 25, 2 hores més tard, a 11:15. El concert mobilitzarà 150 músics que interpretaran la peça composada per Josep Vila. Entre ells, components de 4 cors tarragonins i les veus de Marta Mateu i Roger Padullés, que actuaran a la catedral.
Des d'aquest migdia es poden adquirir a través del web entrades per la segona funció que s'ha programat del concert de cuenda de commemoració dels 700 anys de l'arribada del Braç de Santa Tecla. Serà el mateix dia 25, a 11:15 del vespre, dues hores després del primer passi que va exaurir localitats la setmana passada. Des del consistori s'ha posat en valor la resposta del públic a una proposta que reivindica el talent local. La Tarragona valenta, culta, la Tarragona que treballa per la cultura, la Tarragona que esdevé compromesa amb la ciutat de manera claríssima, és present en aquest acte. L'exdirector de l'Orfeó Català, Josep Vila, s'ha encarregat de composar la proposta coral Vespere Tarraconensis, que deixarà entreveure melodies del seguici festiu. La proposta, coordinada per Xavier Pastrana, mobilitzarà unes 150 persones, entre elles quatre cors de la ciutat de Tarragona, un grup instrumental de 12 vents, l'organista Juan de la Rubia i les veus de la soprano tarragonina Marta Mateu i el tenor ballenc Roger Padullés. No serà un concert on el so només vingui d'un sol punt del que és habitual, que és si estàs assegut mirant a l'altar, doncs des de davant de l'altar, sinó que estarem repartits per tota la catedral de tal manera que el so vindrà de diversos llocs, des de darrere de l'altar, als dos costats del creuer, el cadiram, i des de l'orgue, on hi haurà, a part de l'organista, també el Roger Padullés i la Marta Mateu cantant. Es tracta d'una distribució inèdita i que també necessitarà d'un treball metòdic de sonorització per evitar la reverberació acústica de l'atmosfera de la catedral. El concert tindrà una hora de durada i serà també retransmès en directe per TAC12. És l'escultura en honor al rei Jaume I que des d'ahir presideix l'antic port natural de la capital de la Costa Daurada, a Salou, a les roques de la Cala de les Ferreries. És des d'on el monarca va sortir per anar a conquerir Mallorca. Salou vol posar en valor aquest fet i també donar a conèixer més l'espai. Per això s'ha dissenyat aquest conjunt escultòric de bronze amb la figura del rei Jaume I, que està acompanyada de tres escultures de tres nens jugant a les roques. Són obra de la montblanquina Natàlia Ferrer. Però sobretot és posar en valor el fet històric i també el fet del lloc on es troba el port natural de Salou, que tothom ho conegui. Aleshores, és una recuperació històrica del nostre patrimoni, que és molt ric, per tal que hi hagi un sentiment de pertinença encara més gran. És la lectura positiva perquè per tercer any consecutiu, i aquest cop no pas per la pandèmia, Salou es queda sense la desfilada del rei Jaume I. La pluja va fer acte de presència dissabte al vespre, anul·lant l'acte principal de l'agenda festiva. Ara es buscarà una nova data per, d'una o altra manera, explicar el camí del monarca cap a la conquesta de Mallorca. Tot a punt a l'interior de la Torre Vella, zona d'inici de la desfilada del rei Jaume I i el seguici cap a la platja de Llevant. Preocupació perquè la pluja és més insistent que intermitent. Amb clarors lleus, el cel que disparen l'optimisme i la subjectivitat, l'aigua desperta Salou, sobtadament, minuts abans de les 8 del vespre. Des d'aquell instant i durant prop d'una hora, la pluja va ser intensa i va impedir la celebració de la proposta principal de la festivitat salouenca. Després de tant d'esforç i tantes hores de treball i feina, de col·laboració entre entitats, entre el grup de dones, tots els balls, totes les empreses que hi col·laboraven, bueno, ha vingut gent de Monzón fins i tot a acompanyar la rua i per tant bueno, és una mica decepció, però no passa res perquè al final és això, trobarem una nova data per celebrar-ho i també és cert que necessitàvem aigua perquè fa molta falta. No s'ha decidit quan i com es recuperarà la jornada, però es barallen dues possibles dates. Ara bé, la cita no podrà ser tal com hauria estat aquest cap de setmana. És ja el tercer any consecutiu que la desfilada del rei Jaume I se suspèn, tot i que les dues anteriors va ser per la crisi sanitària. Havia incorporat nous elements de fantasia, tant durant el recorregut amb titelles gegants com a l'espectacle final. Ara caldrà desar tota aquesta tasca, que inclou també nova indumentària reial, i reservar-la per la següent edició. S'intentarà fer algun altre tipus d'acte, amb un format més reduït, perquè clar, la mobilització de personal artístic que portàvem avui era molt gran i serà molt difícil poder-ho repetir, però bé, segur, el més important és tornar a haver activat el moviment social que hi ha dins del poble de Salou, tots els voluntaris que s'apunten per venir vestits de nobles, per col·laborar amb la desfilada, i tot això és superimportant, doncs, perquè es reactivin les coses i tornem a la normalitat que vam perdre durant l'època del Covid. El mal temps també va limitar durant unes hores el flux de visitants al mercat medieval i al campament de la plaça Boneta, els altres punts neuràlgics de la festa del rei a Salou, i que explica com va salpar Jaume I cap a Mallorca, a fi de conquerir l'illa, el 1229.
Montblanc ja està de festa major. Els actes més forts seran a finals de setmana amb la Diada de la Mare de Déu de la Serra. Per obrir boca, els timbals han ressonat per la vila i el pregoner ens ha ajudat a fer memòria. Sala plena de gom a gom per seguir en directe el pregó del poeta montblanquí Josep Civit. Un pregó explicant anècdotes de Montblanc, de la seva infantesa. Va valorar la tasca de montblanquins i montblanquines que al llarg dels anys han treballat de manera desinteressada per la cultura i va recordar les tardes de joc a prop del riu i del Pont Vell. Un espai va recordar que amb l'arribada del 2019 va tornar a la seva vida, tot i que de manera negativa. Negativament per tot el que ens va fer patir aquelles malaurades hores de la riuada del 2018. No la vull recordar, la devastació. Em quedo amb l'anticipat record d'un Pont Vell que, més d'hora que tard, tornarà a lluir en tot el seu retrobat esplendor. Civit va ser qui va guanyar la primera edició del Pont Vell de poesia l'any 2020, dels Premis Literaris de Montblanc. L'entrega dels d'enguany, els del 2022, es va fer a l'antiga església de Sant Francesc. Precisament divendres s'entregaven els premis del certamen literari Vila de Montblanc. La cambrilenca Elena Martínez va recollir el de poesia per l'obra La casa de les absències, que serà publicada per Pagès Editors. Sebastià Benassar, guanyador del portal de Bové de narrativa, no va poder assistir a l'acte. L'entrega de premis va comptar amb peces de dansa de les alumnes de l'Escola de Dansa de l'Espluga de Francolí. El testimoni el recollien els Dimonis de Montblanc dissabte amb la setena edició de la Timbalada. Hi van participar una quinzena de colles d'arreu del país per mostrar una part important dels correfocs, com és la música dels timbals de les colles. N'hi havia de balls dels Pallaresos, de l'Hospitalet o del Pla de Santa Maria. Els Xiquets de Tarragona han protagonitzat la millor actuació castellera aquest cap de setmana al Camp de Tarragona. Els matalassers van repetir l'actuació de Sant Magí ahir al migdia a Torredembarra, una actuació de Santa Rosalia en què també van destacar els nois de la Torre que van signar la millor actuació del curs. La plaça de la Vila de Torredembarra va veure aquest diumenge la millor actuació del cap de setmana a casa nostra gràcies a uns Xiquets de Tarragona que es consoliden com la millor colla just per sota de les 5 que ja han assolit els castells de 9 pisos. Els matalassers van repetir per Santa Rosalia la seva millor actuació del curs, que ja havien completat per Sant Magí. Van obrir plaça amb el segon 2 de 8 en forra del curs, mentre que a la següent ronda van completar també el segon 5 de 8 de la temporada, una catedral que ha de continuar sent un valor segur per Santa Tecla. Van tancar l'actuació amb un 3 de 8, que també ha de pujar un pis més d'aquí a dues setmanes. I a la seva festa major també van donar un gran pas endavant els nois de la Torre, que van completar la millor actuació del curs amb 3 castells de la gamma alta de 7. Els de la camisa blau cel van completar de sortida el 3 de 7 amb l'agulla per afrontar i descarregar el gran repte del dia, el 5 de 7, a la segona ronda. Van tancar l'actuació amb el 4 de 7 amb l'agulla, amb la mirada ja posada en la jornada del concurs que es celebrarà el dia 25 a la plaça del Castell. I la gran novetat a plaça enguany va ser l'actuació de l'altra colla local, els Xiquets de Torredembarra. Tot i que no van poder, amb el seu gran repte del dia, el 2 de 6, els de la camisa ratllada van descarregar castells de la gamma alta de 6 en una actuació que suposa un pas més en matèria social per a la colla. Van completar l'actuació els nens del Vendrell, que van tenir en el 5 de 7 el seu millor castell. Moment ja per fer una breu pausa. De seguida tornem amb més notícies aquí al Notícies 12. Els esports del CBT van portar-se el primer derbi del curs contra el Valls, va ser la Lliga Catalana, i amb els dos equips lluny encara del seu millor estat físic. Queden dues jornades per saber quin dels quatre equips del grup es classifica per a la següent ronda de la competició prèvia a la fase regular de l'EVA. En temps de cultura farem balanç del FIT, el Festival Internacional del Teatre de Tarragona, que ha baixat el taló amb èxit de públic i amb la mirada posada ja en l'edició de l'any vinent, la del 10è aniversari. I aquí els organitzadors tenen un repte important que vol traspassar fronteres. De seguida en parlem. Fins ara.
El resultat no té més rellevància, però és el primer test a l'hora d'extreure conclusions de la flamant temporada. CBT i Valls van veure's les cares al Serrallo i amb triomf local per 62-56 en l'estrena de la Lliga Catalana EVA. El torneig consta de 3 jornades que decidiran si algun dels dos equips locals acaba com a líder i accedeix a la fase final. Amb baixes a tots dos cantons, els tarragonins van sobreposar-se a la inferior rotació respecte al seu rival per emportar-se un duel de pocs punts i on van mantenir avantatges curts fins al final. Un enfrontament territorial que va suposar també l'estrena de Víctor Neila com a tècnic del Valls, que dissabte rebran a casa el Navàs. L'endemà el CBT es desplaçarà a la pista de l'Igualada. Els dos rivals no debutaran a Lliga Catalana fins al dijous d'aquesta mateixa setmana. David Gómez, del Club Ciclista Camp Clar, va guanyar la 5a edició de la clàssica Javi Tondo Elite Sub-23. Puntuable per a la Copa Catalana i per al rànquing de la Federació Espanyola de Ciclisme, Gómez va imposar-se la resta d'un pilot que va constar de 150 participants, amb sortida i arribada davant del pavelló Xavi, Tondo i Volpini. L'exigent recorregut va travessar punts com la Mossara, Prades, l'Espluga de Francolí i la Febró, entre d'altres, amb un total de 130 quilòmetres. La secció ciclista del Club Bàsquet Valls organitza la cita amb el suport del Club Ciclista Javi Tondo, els amics d'en Javi i el Patronat d'Esports de Valls. Són els guanyadors. L'espectacle La iaia, segons el públic, la millor obra del FIT, el Festival Internacional de Teatre de Tarragona. Un espectacle de la companyia Mambo Project que convida el públic a entrar al menjador de casa, La iaia, per construir i reviure la seva història. Una experiència immersiva a partir de testimonis reals de diferents iaies captats en videotrucada. I per poder anar a col·legi, un dia la meva mare va anar a col·legi amb les monges. És el balanç d'un FIT, un Festival Internacional de Teatre de Tarragona, que enguany ha tancat, ha baixat el taló d'una 9a edició, ja pensant en la 10a. 10 anys de FIT que tenen un repte important per endavant. Amb la mirada ja posada en la 10a edició, només hores després de tancar una 9a que ha acabat esdevenint una de les més exitoses de la seva història. Sales plenes i entrades exaurides, tot i haver ampliat espais de representació i amb una posada en escena que, com cada edició, supera en qualitat de l'anterior, i tot sobreposant-se a entrebancs com el de la pluja, que ha obligat a oferir un esforç extra a tot un equip organitzatiu que respon a la perfecció. I estem, evidentment, molt satisfets perquè hem superat els abonaments de l'any passat, entrades individuals de l'any passat, i hem exaurit molts espectacles. La gent està realment feliç, estem rebent uns comentaris meravellosos i crec que hem fet una feina a tot l'equip de la Sala Trono meravellosa. Una edició que va posar punt i final amb dues de les principals apostes d'enguany. Divendres va ser el Tor del Mar, visió d'uns nens que no l'han vist mai. Una coproducció del Teatre Nacional de Catalunya i el FIT, sota la direcció de Xavier Bovés i Alberto Conejero. Ja dissabte el taló el va acabar baixant Travi, de la companyia catalana Família Pla Solina, una producció original del Teatre Lliure. Ara el festival començarà a preparar una 10a edició que podria sortir dels límits de la ciutat de Tarragona. A mi m'encantaria que sortís de la ciutat i anés a municipis de Tarragona i que, evidentment, doncs, cada vegada hi hagués més gent, que no només fos un referent aquí, sinó que fos un referent arreu del món, com crec que ja ho està sent, perquè moltes companyies internacionals són ambaixadores d'aquesta ciutat fora de casa nostra. Una 12a d'espectacles que han dut la nova dramatúrgia tant a dins com a fora dels escenaris de la ciutat. I més enllà del FIT, avui acabem amb algunes de les millors imatges que ens ha deixat el seguici de Torredembarra. La Festa Major de Santa Rosalia s'ha acomiadat enmig dels balls de tots els elements. Tots, grans i petits, han pogut tornar a lluir, tot i que la pluja del cap de setmana va obligar a fer algun que altre canvi. Com dèiem, amb aquestes imatges avui ens acomiadem, que acabem de passar un molt bon dilluns. Adéu-siau, fins demà.